Per primera vegada, Berni diu clarament que vol seguir el CBT. Mai ha dit el contrari, però els problemes econòmics van deixar-lo a un pas d'emigrar a un altre club per obrir-se pas al món de les banquetes professionals. Ara que els dubtes pressupostaris semblen haver superat la pitjor de les tempestes, Berni assegura a aquesta casa que si no hi ha un daltabaix, renovarà per aquesta temporada a la Lliga EVA. Tot i que no és definitiu, però si les coses com a mínim tenen una mica d'estabilitat, doncs intentaré quedar-me per tornar a engegar un projecte que crec que és més difícil que mai i que no crec que ara mateix estigui encara definit del tot, però que ho intentaríem. Un equip de l'EP Plata va voler-lo fitxar i un altre d'ACB el va temptejar per reforçar el seu cos tècnic, però el lligam amb els Jocs Mediterranis i l'amor etern cap al CBT permetrà que Berni sumi la 8a temporada consecutiva com a director de la banqueta del Serrallo. Ara cal donar forma al vestidor, perquè tot estirà, només continuaran 4 jugadors del curs passat. Així es busquen 2 estrangers i un veterà nacional amb experiència. El paper dels nois del planter serà una altra vegada providencial per buscar la pista l'ascens a la Plata. El que jo li he dit al club és que necessitem una estabilitat que no hem tingut aquests anys, sigui el projecte que sigui, perquè el fet que hem tingut de patir per moltes circumstàncies, no és una qüestió ara mateix ja d'entrar amb el perquè, sinó que la realitat ens ha portat a anar sempre amb retrasos, a anar amb poca estabilitat. Un Berni Álvarez que encetarà d'aquesta manera la seva segona etapa a EVA amb el CBT.